Bon dia a tots i a totes i moltes gràcies per la vostra participació en aquesta jornada express, podem dir, de la Llei d'Igualtat. Com ha dit la presidenta de l'ICD, jo faré una panoràmica de la llei seguint la sistemàtica. Ja? Sí. Bé, començant pel preàmbul, dir-vos que aquesta llei, tal com ens especifica l'exposició de motius, és una norma específica i una norma complementària de la llei estatal, la llei orgànica 3/2007, que, com sabeu, conté preceptes bàsics que són aplicables a totes les administracions públiques. En aquest punt vull fer un parèntesis i és que des del Gabinet Jurídic de la Generalitat ens van informar que s'havia rebut per part del Govern d'Espanya una invitació a obrir un procediment de negociació, prevista en la Llei Orgànica del Tribunal Constitucional per considerar que determinats articles de la Llei Catalana d'Igualtat podien vulnerar competències exclusives de l'Estat en matèria laboral. En concret, els articles que estan en principi plantejant conflictes són l'article 39 respecte de la regulació de la figura de la responsable sindical d'igualtat, l'obligació de les organitzacions empresarials i sindicals de promoure la representació paritària en la negociació col·lectiva, a l'article 40, la regulació de les funcions de la Inspecció de Treball sobre incorporació de la perspectiva de gènere de les seves activitats i en l'expedient de regulació d'ocupació, a l'article 41 i 42 de la llei, la incorporació de la perspectiva de gènere en l'àmbit de la prevenció dels riscos laborals a l'empresa, article 44, i la regulació de la potestat sancionadora, que entenen s'hauria d'haver exclòs tot allò que són infraccions que es produeixin en l'àmbit laboral perquè ja hi ha una norma específica estatal que ho regula, que seria el Real Decret Legislatiu 5/2000. En principi, si es presenta, que encara no ho sabem, un recurs d'inconstitucionalitat, quedarien en suspensió la vigència i l'aplicabilitat d'aquests articles. I després el Tribunal Constitucional, en el termini de 5 mesos, ja decidiria si aixeca o ratifica aquesta suspensió. Però, en principi, els articles que jo acabo de dir estan vigents. Seguint amb la llei i amb el preàmbul de la llei, ja ens diu que quan es va aprovar aquest text no partíem de zero, donat que amb anterioritat ja hi havia normes sobre la matèria, com són la llei 1189 de creació de l'Institut Català de les Dones, la llei 4/2001, que va ser una llei pionera a Espanya i a Europa en exigir la valoració de l'impacte de gènere de totes les disposicions normatives que aprova el govern, la llei 5/2008 del dret de les dones a erradicar la violència masclista, també pionera, ja que es va fer seves les directrius i les recomanacions internacionals en regular tots els àmbits i totes les formes de violència que es pot produir sobre la dona, no només en l'àmbit de la parella o exparella, com fa la llei estatal orgànica, la 1/2004. I la llei també destaca els continguts prenormatius anteriors a la Llei d'Igualtat, com són els diversos plans que han aprovat les administracions públiques locals i l'administració de la Generalitat, que ja s'ha repetit, que en portem 7 en l'àmbit de l'administració de la Generalitat. Respecte dels objectius de la llei, en el seu preàmbul, el poder legislador reconeix de manera decidida i pública que la nostra societat és patriarcal, endocèntrica i sexista i que aquest model ha exclòs deliberadament les dones, donat que ha pres sempre com a referent un únic individu universal que és l'home. La llei recorda, ja s'ha dit per la presidenta de l'ICD, que fa temps que la igualtat de dones i homes està consagrada a les estructures jurídiques i polítiques de tot el món, el que s'anomena la igualtat formal, i que, malgrat tots aquests esforços, continua la desigualtat. I per això pretén introduir un canvi profund en la cultura administrativa per consolidar l'estratègia dual que ens ha parlat la Núria ara mateix, del modern dret antidiscriminatori, que és la transversalitat més les accions positives, estratègies que són complementàries i que s'ha d'utilitzar per l'administració com a eines de treball diàries. I amb aquesta finalitat, el que fa la llei és regular els principis d'actuació de tots els poders públics, concreta les competències de l'administració de la Generalitat i de l'administració local, defineix quina és l'estructura necessària perquè es pugui implementar aquesta llei d'igualtat.
estableix les eines o mecanismes per garantir la igualtat en el sector públic i, a més, identifica determinats àmbits d'actuació que considera que s'han de fer accions positives per assolir la igualtat. Anirem veient algun d'aquests àmbits. Tal com ens diu la llei, el seu objecte essencial és assolir realment i efectivament l'equiparació de drets de dones i homes en qualsevol àmbit de la vida. I amb aquest propòsit, la llei recull 11 finalitats que podríem dir que són molt ambicioses perquè pretenen transformar el vigent sistema de valors. La primera d'aquestes finalitats és lluitar contra la subordinació estructural de les dones, que té unes arrels històriques i culturals molt llargues. La llei aprofundeix al llarg del seu articulat sobre el treball domèstic i de cura, ja que un dels grans reptes del dret és considerar jurídicament com a treball les tasques que diàriament i de forma abnegada realitzen les dones sense cap compensació i que jo m'atreveixo a dir que tenen, suposen més de treball que d'afecte. I que és l'origen de la desigualtat segons tots els estudis, la divisió sexual del treball i la divisió dels espais en públic i en privat. La llei també reconeix que la conciliació ha d'evolucionar cap a un concepte més vinculat amb la corresponsabilitat i per això cal fer polítiques orientades a trencar l'imaginari del model familiar per augmentar la domesticitat dels homes. Pretén també propiciar un marc que visualitzi l'expertesa de les dones i les aportacions que les dones han fet i fan en tots els àmbits. Això ho diu la llei, no ho dic jo. No, és cosa de la llei, sí. Després, una altra de les finalitats que, com veieu, són molt ambicioses. Garantir la intervenció pública per fer possible les condicions d'autonomia de les dones, sempre des del seu respecte a la diversitat i la diferència, com deia la presidenta. També erradicar totes les manifestacions de la violència envers les dones, infants i adolescents. Reconèixer l'autodeterminació sobre el propi cos de les dones. Combatre la feminització de la pobresa, perquè sabem que les dones són les més pobres d'entre les persones pobres. Erradicar les relacions de domini i explotació de gènere imposades pel sistema patriarcal. Donar suport a les famílies a la mesura que són un instrument eficaç per corregir les desigualtats i regular un sistema de permisos parentals que asseguri la corresponsabilitat. És a dir, desenvolupar polítiques que impliquin un replantejament dels treballs de cura de les persones. Com podeu veure, per a la verificació del compliment de totes aquestes finalitats, caldrà esperar en el temps. De moment, el que la llei fa és que preveu que al cap de 5 anys s'ha de fer una avaluació social del seu impacte. Tant de bo, després de segles de subordinació de les dones, que en 5 anys puguem avançar en aquest camp. Després, per raons de seguretat jurídica i amb vocació pedagògica, perquè no existeixin confusions, la llei fa definicions, totes aquestes que teniu aquí, fins a 11 definicions que alguns conceptes ja estaven incorporats en altres normes, com pot ser la coeducació, que ja la tenim recollida a la llei d'educació catalana i a la llei de violència masclista, la discriminació directa i indirecta, l'assetjament sexual i l'assetjament per raó de sexe, que la tenim a la llei estatal d'igualtat, i sí que defineix algunes figures que estan recollides en l'Estatut d'Autonomia, com és perspectiva de gènere, equitat de gènere, i un cop més defineix i pren molta cura en definir el treball domèstic i de cura i en detalla quines són aquestes tasques d'aquest treball, que en definitiva el que persegueixen és el benestar del nucli familiar. I les detalla, higiene i manteniment de la llar, economia domèstica, gestió dels afers mèdics i escolars, etc. Després també defineix el que és participació i representació de les dones i a la llei catalana s'estableixen dos conceptes, que és representació equilibrada i representació paritària, que aquí podríem presentar alguna confrontació amb la llei estatal orgànica, ja que per la llei estatal la composició equilibrada és la presència de dones i homes de forma que en el conjunt de les persones de cada sexe no se superi ni el 60% ni siguin menys del 40%. En canvi, aquest concepte de representació equilibrada a la nostra llei
es defineix per la representació paritària i a més es diu que ha d'atendir el 50% de persones de cada sexe. Mentres que per la llei catalana representació equilibrada es defineix com situació que garanteix la presència de dones en una proporció adequada en cada circumstància. Això que pot ser un terme una mica abstracte i indeterminat, nosaltres, parlant-ho a l'ICD, hem pensat que ha de ser presència que s'ha de correspondre amb la realitat. És a dir, si nosaltres volem dissenyar una intervenció per a la gent gran i creem un grup de treball de gent gran, com que sabem que hi ha més dones grans que homes grans, si plantegem el 50% d'homes grans i dones grans, aquesta proporció no serà adequada a la realitat, sinó que aquest grup haurà d'estar integrat per més persones grans, dones grans, perdó, que homes grans. Això seria la representació equilibrada segons la nostra llei catalana d'igualtat. Subjectes obligats. Si us llegiu la llei, veureu que és una llei que bàsicament estableix obligacions i mandats dirigits als poders públics. I al llarg del seu articulat, per a cada àmbit d'actuació, va especificant quin d'aquests poders públics són els obligats a intervenir. De totes maneres, estableix una vinculació màxima i directa pels poders públics, que són les institucions i òrgans estatutaris. I com que no n'exclou cap, són els que teniu aquí: Parlament, Consell de Garanties Estatutàries, Síndic de Greuges, Sindicatura de Comptes, Consell de l'Audiovisual de Catalunya. Dintre dels poders públics, també vinculació màxima i directa per l'administració territorial, és a dir, l'administració de la Generalitat, l'administració local i totes les societats i ens que en depenen o estan vinculades, i les universitats i els ens que en depenen. I després la llei... Ui, se m'ha saltat una, el punt 7. També m'ha passat abans. Bueno, doncs se m'ha saltat una, que no sé si les teniu amb les fotocòpies, però hi ha una vinculació específica per determinats òrgans. I en la que tenia jo preparada havia posat quins eren aquests òrgans i quins eren els articles específics als que estaven obligats. Perquè són bàsicament les organitzacions sindicals, les empreses... No es pot recuperar? És el que hi havia? Vale. Sí. Bueno, total, que tenim els poders públics que estan directament vinculats i algunes organitzacions, com deia, organitzacions empresarials, sindicals, empreses, associacions de dones, administració corporativa, col·legis professionals, que tenen determinades obligacions que bàsicament tenen a veure amb la necessitat de que tinguin plans d'igualtat interns i que fomentin la participació de les dones, la participació activa i els llocs de decisió. Després, el que fa la llei és, estretament vinculat amb el principi de transversalitat, ja comentat per la Núria, fixa els 8 principis d'actuació que tots els poders públics, per tant, totes les administracions que hem comentat abans, han d'actuar i han de presentar i, en fi, que els vinculen en el procés de formulació de les seves polítiques. Per tant, són principis i recomanacions que han d'incorporar sempre que facin la planificació de les seves polítiques. I aquests principis són els que teniu aquí a la pantalla. Primer, a partir de la consideració que s'identifica el gènere, és a dir, la construcció social del sexe, com a causa de les desigualtats, es diu que cal introduir la perspectiva de gènere a totes les actuacions. És a dir, tenir en compte que la comprensió de la realitat requereix que s'analitzi separadament els factors i els condicionants que afecten de manera separada a homes i a dones per respondre a les necessitats dels dos sexes. Per tant, sempre que nosaltres ens posem a dissenyar una política, hem de fer una avaluació de l'impacte de gènere d'aquesta política, que hi ha moltes guies i metodologies que ens expliquen quins són els passos i quines són les fases per fer aquesta transversalització de gènere.
Un altre dels principis d'actuació dels poders públics que els vinculen en el procés de formulació de les seves polítiques és reconèixer la vàlua del treball domèstic. Com poder veure, un cop més s'assenyala la dimensió pública de la vida quotidiana com un dels grans reptes sociopolítics en matèria d'igualtat. També ens diu que s'ha d'afrontar de manera integral totes les formes de violència masclista en els termes de la llei 5/2008. Que s'ha de donar suport a les dones en el procés per qual enforteixen el seu potencial i autonomia. És a dir, s'ha de fomentar l'apoderament de les dones i, per tant, es tracta de propiciar canvis des de les dones i amb les dones. S'ha de promoure la participació dels grups i associacions de dones en l'elaboració i l'avaluació de les polítiques públiques, ja que són aquests grups els que canalitzen les reivindicacions de drets, interessos i aportacions des de noves òptiques. S'ha de promoure la presència equilibrada de dones i homes en la composició dels òrgans de decisió. Ja s'ha dit que sembla que en ple segle XXI continuar reivindicant la participació social i política de les dones estigui fora de lloc, però res més lluny de la realitat. Només cal veure els reportatges i les composicions de tots els òrgans de decisió. S'ha de fer visible l'expertesa i els valors de les dones en tots els àmbits per solucionar la desconsideració que pateixen en la societat. S'ha d'actuar, un cop més es diu, contra les repercussions de la pobresa en les dones, protegint especialment les dones amb fills i filles. I, finalment, s'ha de fer un ús no sexista ni androcèntric de tota la documentació de les administracions, tant escrita com gràfica, i en l'atenció personal. Per tant, aquests són les directrius que vinculen a tots els poders públics quan planifiquen polítiques públiques. Com us deia, aquesta llei també el que fa és detallar quines són les funcions i competències que correspon a l'administració de la Generalitat i a l'administració local. Estan a l'article 5 i 6, a les quals em remeto perquè realment hi ha molta matèria. Només dir-vos que en el cas dels municipis s'ha fet un esforç perquè els municipis fins ara han actuat a l'empara de les indeterminacions, com ja sabeu, les que esteu de l'administració local, de la competència complementària de promoció de la dona prevista en l'article 71 del Decret Legislatiu 2/2003. Ara ja s'estableix quines són les funcions específiques que es poden realitzar en matèries de polítiques d'igualtat de gènere. El que sí que ens diu la llei també és que estableix dues obligacions que ha d'atendre la Generalitat respecte dels ens locals, i és complementar la suficiència financera amb recursos propis o d'altres administracions en relació a les funcions que aquesta llei els atribueix, sense perjudici de les dotacions pressupostàries que els ens locals també han de consignar en els seus pressupostos. I, finalment, també l'administració de la Generalitat ha de fer facilitar-los programes de formació i capacitació per garantir que compleixin les seves funcions en matèria d'igualtat. A continuació, el que fa la llei és establir l'organització administrativa per a la igualtat. En l'àmbit de l'administració de la Generalitat, es diu que exerceix les seves competències per mitjà de l'Institut Català de les Dones, en el qual s'integren la Comissió Interdepartamental per a la Igualtat Efectiva de Dones i Homes, que és un òrgan rector de l'ICD, i la Comissió Tècnica, que està integrada dins de la Interdepartamental i que és l'òrgan operatiu. Després, la llei diu que hi ha d'haver-hi òrgans responsables de l'aplicació de la transversalitat de la perspectiva de gènere. I aquests òrgans han d'estar als departaments, als organismes autònoms, a les societats i organismes públics vinculats amb les funcions d'executar les polítiques d'igualtat en el seu àmbit funcional, actuant sempre en coordinació amb l'ICD. A més, diu que l'administració de la Generalitat, no l'administració local, sinó l'administració de la Generalitat, s'ha de dotar de mecanismes que coordinin les polítiques d'igualtat. I en concret són aquests que teniu aquí. Mecanismes intents de col·laboració interdepartamental per a impulsar la transversalitat de gènere en les matèries de la seva competència. Mecanismes de cooperació interinstitucional per a traslladar la transversalitat a la resta d'administracions, agents socials i universitats,
i mecanismes de control i sanció per garantir el compliment de la llei. Totes les administracions públiques, diu la llei, han d'incorporar progressivament professionals d'igualtat de gènere. I, en concret, l'administració de la Generalitat ha de reconèixer aquesta figura en la relació de llocs de treball. Una d'aquestes figures que ja està regulada és el tècnic o tècnica superior en promoció d'igualtat de gènere, regulada pel Real Decret 779-2013, estudis que s'imparteixen només a l'Institut Can Vilomara de l'Hospitalet de Llobregat. O sigui que una d'aquestes figures professionals de gènere ja les tenim regulades. A més d'aquesta estructura, la llei recull com a òrgans consultius de l'administració de la Generalitat dos òrgans que ja estan regulats i que fins ara actuaven com a espais de participació, que són el Consell Nacional de les Dones de Catalunya, que aplega més de 350 associacions d'arreu del territori, i la Comissió Nacional per a una Intervenció Coordinada contra la Violència Masclista, que és un òrgan també de col·laboració interinstitucional i de la societat civil, integrada per més de 60 vocalies, per l'abordatge d'aquesta violència. Doncs aquests òrgans de participació ara, a més, tenen funcions d'òrgans consultius. I es crea un nou òrgan assessor del govern de la Generalitat, que és l'Observatori de la Igualtat de Gènere, amb dues funcions específiques, que és actuar com a garant del compliment de la llei quan el treball de dades i estadístiques i recerques, i sobretot se li encomana prioritzar els estudis sobre violència, situació laboral i la imatge pública de les dones. Fins ara l'estructura per poder donar compliment a la llei. Quines són les principals obligacions del sector públic per a la igualtat? Destaquem les següents. Primer, obligació d'incorporar clàusules de gènere a la contractació pública en relació a les ofertes de contractació, a les condicions d'execució dels treballs contractats, i a més, s'ha d'indicar com a criteris de valoració addicional per les empreses 3. Disposar de plans d'igualtat sempre que no tinguin l'obligació de fer-ho, és a dir, si tenen menys de 250 persones treballadores, si tenen el distintiu català d'excel·lència empresarial o adopten mesures d'igualtat que perdurin i siguin efectives amb el temps, així ho diu la llei. Tot això s'ha de desenvolupar reglamentàriament. En quant als ajuts públics, o sigui, subvencions, beques i qualsevol altre ajut públic, es requereix que les entitats beneficiàries acreditin mitjançant declaració responsable que no han estat sancionades o condemnades per exercir o tolerar pràctiques laborals discriminatòries per raó de sexe. Així mateix, s'ha d'incloure a les bases reguladores d'aquests ajuts el criteri de valoració del millor mitjà per aconseguir la incorporació de la perspectiva de gènere, amb la ponderació que determini l'òrgan instructor de l'ajut. I a les beques, que aquesta és una novetat que no està cap normativa, ha de constar explícitament el dret de les dones, de les persones beneficiàries, a abstenir-se per motius de maternitat o paternitat sense perdre la condició de becària o de becari. També s'estableix l'obligació d'elaborar informes. Tres tipus d'informes es recullen a la llei. Informes periòdics sobre la situació de les dones i els homes en els diferents àmbits d'intervenció. Això ho tenen que fer totes les administracions públiques, Generalitat i locals. Informes d'impacte de gènere sobre les dones, fins ara era només sobre les disposicions normatives, doncs ara és, diu la llei, normes, disposicions i polítiques que aprovi i executi el govern de la Generalitat, o sigui, sobretot. I aquests informes s'elaboren per l'Institut Català de les Dones. I després, l'informe anual sobre l'execució de la transversalitat de la perspectiva de gènere, que aquesta és una obligació només de l'administració de la Generalitat. Requisit sine qua non, com podeu comprendre, perquè puguem elaborar tots aquests informes, és que les administracions públiques compleixin amb les obligacions que tenen d'adequar les seves estadístiques a la variable sexe
i a la necessitat d'elaborar nous indicadors de gènere, una obligació que també ja recollia la Llei Estatal d'Igualtat. Una altra obligació del sector públic, articular plans. La llei preveu fins a 8 plans. Preveu el Pla Estratègic de Polítiques d'Igualtat de Gènere de l'Administració de la Generalitat, que és un pla adreçat a la ciutadania que ha d'aprovar el govern a l'inici de cada legislatura. La seva elaboració correspon a l'Institut Català de les Dones amb la col·laboració, es diu, dels agents socials i les associacions de dones. Els plans operatius, que són els programes d'actuació dels departaments de l'Administració de la Generalitat que desenvolupen i executen aquest pla estratègic en el seu àmbit funcional. Els plans d'igualtat de gènere de les administracions locals, que són els plans també adreçats a la ciutadania. Es diu també que en la seva elaboració han de comptar amb els agents socials i les associacions de dones i s'obliga al govern de la Generalitat a incentivar i donar suport als ens locals perquè puguin elaborar aquests plans. Després, 4. Plans d'igualtat per al sector públic, és a dir, plans interns, la igualtat cap a dins de les organitzacions. Les administracions locals tenen també que fer plans interns sempre que tinguin òrgans específics de representació, és a dir, 6 o més persones treballadores. I s'estableix que la Generalitat ha de vetllar perquè totes les entitats que gestionen serveis públics disposin de plans d'igualtat. Per tant, administracions corporatives com col·legis professionals, associacions, fundacions, consorcis, etcètera, etcètera. Totes aquestes entitats que gestionen serveis públics han de disposar de plans interns d'igualtat. També es recull, bueno, en relació a aquests plans interns, l'article 15-14 n'estableix els requisits que han de complir aquests plans. Després també es parla del Pla d'Igualtat de Gènere en el sistema educatiu, que l'ha d'elaborar l'administració educativa i va adreçat a l'alumnat i professorat. I en l'article 21 es detalla el seu contingut. El Pla d'Acció de Suport a les Empreses, que aquest l'ha d'elaborar el Govern de la Generalitat amb caràcter quadriennal per incorporar la igualtat en aquestes organitzacions. El seu contingut també està detallat en l'article 34.2. Després, les polítiques d'igualtat en la funció pública. I són polítiques en relació a l'accés a l'ocupació pública, als temaris, a la formació bàsica i permanent del personal, entre altres àmbits. I, finalment, la llei recull com a última obligació els protocols de prevenció de l'assetjament que han d'aprovar determinats ens. En aquest cas, les institucions de la Generalitat, que ja hem comentat, l'administració de la Generalitat i els organismes que en depenen. No es diu res de les administracions locals en aquest cas. Més obligacions del sector públic per a la igualtat. El que s'anomena els pressupostos en perspectiva de gènere, que ja és una iniciativa del Parlament Europeu des de l'any 2003 i que consisteix en l'obligació de l'administració de la Generalitat de fer visible l'impacte diferenciat dels programes pressupostaris sobre els homes i sobre les dones. Per tant, vol dir adequar la despesa a les necessitats específiques dels uns i dels altres i incorporar l'impacte de gènere a les memòries dels programes pressupostaris. Després també s'estableix com una obligació de la Generalitat formar i capacitar el seu personal en matèria d'igualtat i de gènere i atenir-se al principi de democràcia paritària, és a dir, facilitar la participació de les associacions de dones i en concret es recull en 3 àmbits específics. En l'elaboració i avaluació de les polítiques públiques, a l'elaboració d'estudis sobre les necessitats de les dones i a l'elaboració dels plans de polítiques d'igualtat de gènere que acabem de comentar. També s'estableix com una obligació del sector públic atenir-se al principi de representació equilibrada i representació paritària, que jo, al meu entendre, ho fa d'una mica complicat perquè diu el següent. L'obligació de les administracions públiques de tenir-se al principi de representació paritària 40-60-50 en la composició de tot tipus d'òrgans col·legiats, però amb unes determinades regles. És a dir, en la primera renovació s'ha d'atendre al principi de representació equilibrada, proporció adequada, i a la renovació immediatament següent s'ha de complir la paritat.
En els òrgans col·legiats formats per membres designats per l'administració i per membres nats, n'exigeix la paritat, 40-60-50. Els titulars dels òrgans de direcció dels poders públics han de tenir una composició equilibrada, que ha de ser paritària en el termini de 5 anys a comptar a l'entrada en vigor de la llei. S'ha d'impulsar també la representació paritària a la composició dels tribunals o òrgans tècnics de selecció en matèria de funció pública. Obligació de les administracions de procurar tenir-se el principi de representació equilibrada en el nomenament dels titulars dels òrgans de direcció dels organismes públics vinculats o dependents i fomentar aquest principi de representació equilibrada en els òrgans de direcció de les associacions i organitzacions de tota índole. L'obligació dels col·legis professionals i agrupacions professionals i empresarials, de les organitzacions sindicals, culturals i socials i els partits polítics també, d'establir els mecanismes que garanteixin la participació activa de les dones i també el seu accés als òrgans directius amb l'objectiu d'assolir la representació paritària. I a més, també aquest principi de representació paritària equilibrada s'identifica per determinats àmbits, com són les manifestacions culturals. Es diu representació equilibrada en òrgans consultius, científics, jurats i de decisió existents en l'organigrama artístic i cultural i representació ara paritària de dones i homes en les candidatures dels honors i distincions que convoquin. Universitats i recerca, es diu representació equilibrada en els diferents òrgans col·legiats i a tots els nivells de presa de decisions. I també s'estableix que s'ha de valorar com a trets positius en les convocatòries d'ajuts a projectes de recerca col·lectius, al costat dels criteris per a garantir la qualitat i l'excel·lència, que els grups estiguin integrats pel 40% o més de dones. En esports s'estableix que les polítiques esportives han de fomentar la presència de dones en els òrgans de decisió esportius. I es diu que, a més, són factors rellevants per a la consecució d'ajuts i premis a les entitats esportives l'aplicació de mesures internes per facilitar la participació de les dones en els llocs de decisió. No estableix si ha de ser paritària o equilibrada. En treball, ocupació i empresa, els poders públics han de promoure l'accés de les dones a llocs directius i de comandament i es diu específicament que han de crear un pla per a incentivar les empreses a adoptar mesures específiques per garantir la representació equilibrada en els llocs de direcció i en els consells d'administració. I en el món rural es diu que l'administració de la Generalitat ha de vetllar perquè les dones participin plenament en els òrgans de direcció d'empreses i associacions i també promoure la representació paritària de dones i homes en els càrrecs de decisió de les organitzacions agràries. Per tant, veieu que està una mica complicat el que és la representació paritària equilibrada, però bueno, l'esforç s'ha fet. A partir d'aquí, la llei recull diversos àmbits d'actuació per a la igualtat, que és el que deia la presidenta de l'ICD, que ara no tenim temps de detenir-nos en cada un d'aquests àmbits perquè realment estableix moltes accions positives en tots aquests àmbits que teniu aquí. El que sí que fa la llei és que posa molt d'èmfasi en matèria d'educació i en mercat de treball. Per exemple, en matèria d'educació determina les garanties per assegurar la formació bàsica en coeducació, revisar i eliminar els continguts sexistes dels llibres de text i material educatiu, formar el personal docent en matèria de violència masclista i fa una especial consideració a eliminar comportaments sexistes en l'educació en el lleure i també recull la prohibició de comercialitzar jocs i joguines vexatòries per a les dones. Estableix obligacions en relació a manifestacions culturals per superar les situacions de desigualtat en la producció i creació intel·lectual i artística i també en els mitjans de comunicació i les tecnologies de la informació i la comunicació per superar la bretxa digital. En l'àmbit universitari de la recerca es recull com a gran novetat la incorporació transversal de la perspectiva de gènere a tots els estudis universitaris.
En l'àmbit esportiu ens diuen que cal visualitzar i promoure l'esport femení. S'estableixen també diferents obligacions adreçades a les empreses per assolir la igualtat en el mercat de treball remunerat, perquè, com ja hem vist, les desigualtats de gènere en l'àmbit laboral no desapareixen, sinó que s'estan transformant. Es disposen mesures per la necessària reorganització dels usos dels temps i de les polítiques socials que tinguin en compte les necessitats de determinats col·lectius de dones, com les dones grans, les dones monoparentals, les dones immigrades i altres col·lectius. I després es fan polítiques específiques de promoció i suport a les dones del sector agrícola, ramader, forestal i pesquer. I es diu que les polítiques d'apoderament de les dones s'han de, sobretot, visualitzar en matèria de cooperació al desenvolupament. Les polítiques de salut també es diuen que han de fomentar la investigació científica atenent les diferències entre dones i homes. S'estableixen mesures específiques en matèria de medi ambient, urbanisme i habitatge per planificar amb perspectiva de gènere. També s'ocupa la llei sobre les polítiques de justícia i seguretat i, el que és molt important, torna a repetir, la necessitat d'adequar estadístiques i estudis a les variables sexe i gènere. A més, per tancar la llei, el que fa és que s'estableixen mesures per garantir la seva aplicació. I en aquest sentit s'atribueix al síndic de Greuges la defensa dels drets i llibertats en matèria de no discriminació per raó de gènere que puguin haver estat vulnerats per l'actuació d'institucions. S'estableix també l'obligació del Govern de la Generalitat de proposar un conveni de col·laboració amb l'autoritat judicial, el Ministeri Fiscal i el síndic, i finalment s'inclou el règim sancionador per a la Comissió d'Infraccions Administratives en matèries d'igualtat. Respecte dels propers passos, la llei diu unes determinades matèries que s'han de desenvolupar reglamentàriament, que són les que teniu en aquesta pantalla. Tot el que fa relació amb la contractació del sector públic, amb la creació, amb la Constitució, més aviat, de l'Observatori de la Igualtat de Gènere, s'han de desplegar-ne les seves funcions, composició, funcionament i àrees d'intervenció. Respecte dels òrgans responsables de l'aplicació de la transversalitat, quan es formuli el nou govern i els nous decrets d'organització, se li ha d'atribuir a cada un d'aquests departaments aquesta funció dels òrgans i dir-ne quines són les seves funcions específiques. I després també s'ha de regular la comissió tècnica interdepartamental que està dintre de la... I la comissió interdepartamental i la tècnica, oi? Exacte. I regular el funcionament i les funcions i competències. A més del desplegament reglamentari, la llei estableix uns terminis d'actuació, que són els que teniu aquí, a comptar a partir de que la llei ha entrat en vigor, el 10 d'agost. O sigui, 6 mesos per proposar un conveni de col·laboració que hem comentat amb el Ministeri Fiscal i el síndic, 6 mesos per aprovar una norma sobre inclusió de clàusules socials en contractes i subvencions, 1 any per regular els òrgans responsables de l'aplicació de la transversalitat, 1 any per revisar les denominacions d'institucions i òrgans públics, 1 any per incorporar accions sobre els usos dels temps, 1 any per refondre en un text únic la llei de creació de l'ICD, 2 anys per aprovar i presentar al Parlament el Pla d'Igualtat de Gènere, que ja s'ha presentat un, 2 anys per aprovar els plans d'igualtat de dones del sector públic, que en l'àmbit de l'administració de la Generalitat ja s'està treballant, 2 anys per aprovar un protocol de prevenció de l'assetjament sexual i per raó de sexe, que en l'àmbit de l'administració de la Generalitat ja està aprovat, 5 anys per avaluar l'impacte social de la llei i 5 anys per assolir la composició paritària dels òrgans de direcció dels poders públics. I, en principi, això és tot. Thank you.